Som-hi. Som-hi. Estem tots a punt? Sí. Darrere també, a les cabines, tothom a punt. Bé, aleshores, molt bon dia a tothom. L'objecte de la compareixença de premsa d'avui és presentar el portal de la transparència. Portal de la transparència de la Generalitat de Catalunya, que com sabeu, després m'hi referiré, després d'una explicació que ara es farà dels continguts, és un dels compromisos més importants que jo vaig assumir ara fa 5 mesos enrere aproximadament, quan vaig presentar, després d'aquells contactes amb diferents institucions del país, 51 mesures per intentar que a casa nostra, a Catalunya, les coses vagin millor, hi hagi més transparència, hi hagi més accés a la informació, hi hagi una sensació més generalitzada que les coses es fan bé. I per tant és un intent també de lluitar contra aquella desafecció que es produeix en la societat com a conseqüència de casos d'irregularitats que apareixen, de possibles corrupcions, de manca de transparència. Jo en aquelles 51 mesures em vaig comprometre a fer tota una sèrie de coses per intentar recuperar aquest crèdit perdut i sobretot que la pròpia societat veiés que s'estan fent esforços importants, esforços seriosos i esforços honestos perquè realment hi hagi molta més transparència en el funcionament de les nostres administracions públiques en general i en el nostre cas particular l'administració de la Generalitat de Catalunya. Aleshores, aquest és un dels grans temes d'aquelles 51 mesures, jo us diria que és dels més importants de tot. Aquest depenia de nosaltres, depenia del govern i depenia també de mi com a president de la Generalitat i per tant aquest en relativament poc temps, en aquests 5 mesos, s'ha fet una feina molt intensa per intentar abans del període de vacances d'estiu poder presentar aquest portal de la transparència de la Generalitat a tota l'opinió pública catalana. Després faré una valoració sobre això, però ara m'agradaria que el senyor Jordi Graells, que és el coordinador de continguts de la Direcció General d'Atenció Ciutadana i Difusió, ens pugui fer un resum inicial de quin serà el contingut d'aquest portal de la transparència i jo després us faré alguns comentaris addicionals i després passaríem a les preguntes que ens vulgueu formular. Gràcies, molt honorable president. De fet, jo us faré una presentació molt ràpida perquè la presentació us ha estat lliurada a tots vostès i a més l'hem publicada en un portal que es diu SlideShare, com normalment publiquem tots els materials de la nostra institució. El portal l'hem definit des d'un punt de vista tècnic intentant abastar els criteris i requeriments que dicten les organitzacions no tan sols d'àmbit nacional català, estatal, sinó també en un nivell més internacional. El portal s'ha fet amb un disseny, que en anglès en diem responsive design, que és el disseny aplicat a web i el que vol dir és que és apte per tot tipus de dispositius mòbils. Vostès el poden consultar des d'un iPad fins a un telèfon mòbil o qualsevol dispositiu. Aquesta és la imatge general de la pàgina d'inici, ara la veuen petita però l'anirem ampliant i com veuen es compon d'elements molt senzills. Hem fet una navegació facilíssima, de fet tot el disseny que amara aquest portal és d'una simplicitat, segueix uns cànons però d'una simplicitat extrema. Fixin-se que aquí a la part del capdamunt el menú és molt simple i la definició de cada cosa que trobarem en cada apartat és molt clara i molt concisa. També a la pàgina d'inici ens trobem amb un carrusel que va passant-nos 4 infografies, infografia és una paraula que sortirà al llarg de la presentació, però que intenten mostrar de manera gràfica tots aquells valors que ens sembla que hem de posar, hem de fer aflorar. També a la part final o a la part del capdavall del portal hi ha una part que en diem faldó i abans definim d'una manera molt clara i transparent els objectius i els continguts del portal. A la següent podem comprovar això que us deia, aquesta part en diem faldó i d'aquí podríem accedir a cada un dels ítems i dels continguts del portal.
El portal l'hem dividit en 5 apartats, 4 dels quals són la part segurament més comunicativa, més pròpia de la institució, i hi ha un 5è apartat en el qual referenciem els indicadors INCAU. Els indicadors INCAU són aquells que estableix una organització no governamental internacional que es diu Transparency International i els defineix en aquest cas per a les comunitats autònomes de l'estat espanyol. Els hem, a més dels, ara ho veurem, a més dels propis indicadors INCAU, n'hi hem afegit de la Generalitat mateixa, de collita pròpia, vaja. El primer apartat el constitueix el govern i el president i expliquen doncs, qui el componen, tot un seguit de detalls que mostren el que deia abans el molt honorable president. En aquesta pàgina només faig aquesta referència que sempre totes les pàgines aquestes intermèdies tenen un menú a la dreta en el qual destaquem algun tipus de contingut o d'informació i hi ha uns enllaços que els interessaran molt perquè van a les esmentades infografies, que ens hi tornarem a referir una miqueta més endavant. El segon apartat ens explica què fa el govern, l'acció de govern, i no entraré en detall amb els continguts perquè són prou explícits. En el tercer expliquem com es gestiona tota l'activitat del govern i de país, i com veiem a la columna de la dreta continuem tenint elements destacats i enllaços a aquestes infografies. En el quart apartat, dades de Catalunya, bàsicament és estadística oficial, proveïda per l'IDESCAT i dades d'enquestes d'opinió. I en el 5è apartat, que els deia que és el que és interessant a efectes de l'avaluació de com aquests organismes internacionals poden acabar valorant la transparència del nostre executiu, del nostre país, no? I aquí seguim la classificació que segueix aquesta organització amb els 5 apartats i a més d'aquests 80 indicadors que els deia abans que té pròpiament l'organització Transparency International, nosaltres n'hi hem afegit 63 més. Informacions que d'una manera o una altra elabora la pròpia institució, però d'altres també que ens ha semblat que eren molt importants, com veuran vostès ara a la propera diapositiva, per acabar explicant el que abans deia el president. No? Estem intentant fer un esforç enorme, no tan sols perquè Catalunya, doncs, a més, estigui en el rang de país on ha d'estar, sinó també per apropar tot el que exposem aquí en el portal de la transparència al conjunt de la ciutadania. Per entendre'ns, aquesta organització ens demanava que tinguéssim aquests continguts web, aquests 80 indicadors en aquest format, però el que hem volgut és donar la seva correspondència en format open data, dades obertes, i en format també infogràfic. Això vol dir que un tema on la Generalitat també és força pionera, com és un tema de dades obertes, permetem l'entrada d'aquests continguts també des del portal de transparència. I aquí no tan sols estem complint un principi de compliment democràtic, com és la transparència, sinó que la transparència ens serveix també per afavorir la competitivitat del país, perquè pensin que aquí doncs, hi ha empreses que poden connectar amb aquest conjunt de dades i desenvolupar algun tipus de productes que els acabin aportant valor. Finalment, hi ha un apartat també, que és un formulari que en diem ajuda'ns a millorar, perquè és molt important el feedback que rebem, qualsevol persona se'ns pot adreçar i demanar algun tipus de continguts. També la difusió del portal mateix, no tan sols per correu electrònic, sinó en totes les xarxes socials, on coneixeu també, on coneixen també molt bé la política de la Generalitat, amb una presència molt activa. I finalment aquest apartat que els deia d'infografies. Aquí n'hem posat 3. La primera és com s'organitza la Generalitat, i poden accedir des d'un d'aquests apartats que explicàvem abans, i aquí veuen doncs, una segona, que és la referida als empleats públics. En el cas dels empleats públics doncs, hem volgut ressaltar, destacar també és molt important aquesta infografia perquè intentem posar en valor que gairebé la pràctica totalitat de la majoria dels efectius de l'administració pública es dediquen a prestar i organitzar serveis directes per a la ciutadania. I això és molt important explicar-ho bé i detalladament, com en el cas d'aquesta tercera infografia, que és la de pressupostos. Jo em quedo aquí al seu abast perquè em puguin formular qualsevol tipus de pregunta, però m'agradaria també que entenguessin doncs, que la finalitat d'aquest portal és intentar explicar les coses d'una altra manera, no? D'una manera molt més transparent. Gràcies. Molt bé.
Si després hi ha alguna pregunta concreta que jo no pugui o no sàpiga contestar, doncs en Jordi Graells ens ajudarà després en les respostes. Afegeixo alguns comentaris més de l'ordre general. Us deia al començament que aquest és un dels grans temes, un dels grans compromisos d'aquelles 51 mesures que vaig anunciar fa 5 o 6 mesos enrere. De fet, des del meu punt de vista és dels més importants perquè afecta directament en aquest concepte de transparència. I del que es tracta és que l'administració de la Generalitat i el país en el seu conjunt siguin el més transparents possibles i, sobretot, que en els rànquings de transparència doncs anem escalant posicions i estiguem a dalt de tot. Si pot ser, aquest és el nostre objectiu. De fet, us he de dir que, en el cas de la Generalitat de Catalunya, els últims rànquings sobre transparència d'aquesta organització internacional, Transparency International, en aquestes últimes estadístiques nosaltres sortíem a la banda mitja-baixa, dintre de les autonomies de l'estat espanyol. Per tant, no sortíem bé. La Generalitat no sortia bé. O no sortia prou bé, no estava darrere de tot, però tampoc estava al davant de tot. I nosaltres el que pretenem amb aquest portal de la transparència és sortir d'aquella zona mitja, sortir d'aquella zona, diguem, d'una certa mediocritat, per estar en el rànquing de les autonomies a dalt de tot. I crec que podrem dir que a partir d'ara, encara hi ha algunes mancances que després us comentaré en aquest mateix portal de la transparència, algunes coses que encara s'han de fer en les properes setmanes, però a partir d'ara probablement, si agafem aquells 80 indicadors de l'Organització Internacional de Transparència, mirem quants en complirà la Generalitat a partir d'avui i afegim els 63 que nosaltres mateixos de moto pròpia i addicionem, si agafem tot això, doncs probablement passem a ser en el rànquing de les administracions públiques de l'estat espanyol els primers. I aquest era el nostre objectiu, passar a ser els primers, o passar a ser dels 2 o 3 primers. El País Basc està bé, és un dels que ja fa un temps enrere sortia doncs, ben posicionat. Nosaltres volem sortir d'aquella zona gris, per entendre'ns, on estàvem, per posar-nos clarament en una zona doncs, de capdavanters. I aquest és una mica l'ànim que tenim amb aquest portal de la transparència. Per tant, en aquestes primeres paraules, doncs, el resum és: aquest era un dels principals compromisos que vaig assumir fa uns mesos, el comencem a complir. Segon, no estàvem ben posicionats com a Generalitat de Catalunya en l'àmbit de la transparència, no ho estàvem prou. Tercer, ara ens volem posar al davant de tot. I això crec que doncs, aquesta plataforma, Portal de la Transparència, que és operativa a partir d'avui, va clarament, claríssimament en aquesta línia. Fixeu-vos que, a més, com que s'està tramitant una llei de la transparència i de l'accés a la informació en el Parlament de Catalunya, doncs ens avancem en el que pugui dir la llei del Parlament de Catalunya. La nostra idea és que quan aquesta llei s'aprovi, esperem que en els propers mesos, nosaltres ja estiguem complint una bona part dels continguts d'aquesta llei. Ens avancem, per tant, en aquest sentit, a la pròpia iniciativa legislativa. Crec que això doncs, també és bo que sigui així. És evident que nosaltres complim el que ens afecta directament, que és la Generalitat de Catalunya, com a govern, però si la llei de la transparència del Parlament inclou altres àmbits que es puguin incloure en aquest portal de la transparència, doncs els inclourem en el futur. Per exemple, crec que fora molt bo que el propi Parlament de Catalunya s'incorporés en aquest portal de la transparència. En allà mateix s'està parlant, en aquesta llei de la transparència, de que les universitats catalanes també estiguin dintre del portal de la transparència. Bé, si s'hi van afegint altres institucions, doncs la porta està oberta, però nosaltres, com a govern, ens posem al davant. Per tant, nosaltres aquesta part, diguem-ne, dels deures ja intentem complir-la abans fins i tot que s'aprovi la llei de la transparència en el Parlament de Catalunya. Seguint l'explicació del senyor Graells i després en les preguntes que se li puguin formular, més de tipus tècnic, fixeu-vos que a més hem intentat fer una presentació, és a dir, hem intentat fer un portal que per ell mateix sigui fàcil d'entendre. Perquè es pot ser molt transparent, però utilitzar un llenguatge que no l'entengui pràcticament ningú. Que això sol passar en els àmbits, diguem-ne, corporatius. I aquí el que s'ha procurat és que el llenguatge amb el qual ens adrecem a la població, dintre de les possibilitats, perquè evidentment hi ha termes tècnics que no es poden obviar, però dintre de les possibilitats sigui un llenguatge planer, que sigui un llenguatge fàcil, que la gent no hi hagi doncs, molt enrevessament per poder seguir el que és un portal de transparència, que estigui a l'abast de tothom. Aquesta és la idea.
no només a l'abast dels tècnics, dels que coneixen molt bé aquest llenguatge administratiu, dels coneixers, etc., sinó a l'abast de tothom, que sigui el més senzill possible. I en aquest sentit doncs, també és diguem-ne que és una norma de transparència i jo crec de bona pràctica que quan es fan coses d'aquestes el llenguatge que s'utilitzi sigui un llenguatge i els procediments també que siguin fàcils de seguir, que siguin fàcils d'entendre. Com us dèiem abans, amb això, amb aquest portal de la transparència, passem a complir 78 indicadors dels 80 del portal de la transparència, de Transparència Internacional, d'aquesta organització que dona orientacions a nivell general de com s'ha de ser transparent des d'una administració. I pel que afecta a l'estat espanyol, aquesta organització internacional sobre transparència delimita 80 indicadors. D'aquests 80, nosaltres a partir d'avui en passem a complir 78. Per tant, el 90 i molt %. I ens en falten 2 que ara us comentaré. Però a més d'aquests 80, que són els que fixa aquesta organització internacional sobre transparència, n'hi afegim de motu propi 63 més. Vol dir que en tindrem un total de, quan estiguin tots operatius, 80 més 63, 143. I en aquest moment en tindrem 141 operatius. Som l'administració de llarg que en tindrà més. Els obligats per l'Organització Internacional sobre la Transparència, més aquests 63 de motu propi. Quins ens falten? Ens en falten 2. Un és el Codi Ètic del Govern, que està en procés d'elaboració i espero que es pugui aprovar en les properes setmanes, espero que pugui ser abans de finals de setembre. És un dels indicadors que aquesta Organització Internacional sobre la Transparència diu que s'han d'incorporar en els 80. I aquest nosaltres, com que no el tenim aprovat pel govern, encara no l'hem pogut incorporar. És un dels 2 que falten. Us deia, n'hi ha 78 sobre 80, més el 63 de motu propi, un dels que falta per arribar als 80, concretament és aquest del Codi Ètic. No? Però hi estarà, doncs, a no molt tardar, espero que durant el mes de setembre, una vegada, insisteixo, aquest Codi Ètic hagi passat pel govern. I l'altre que no hi és, però que també recomana que hi sigui, és aquell que afecta a contractació menor, que se'n diuen, contractes menors. Són tots aquells contractes que en una administració tan complexa com la Generalitat, amb 35.000 milions d'euros de pressupost, doncs contractes de menys de 18.000 euros, que n'hi ha moltíssims, de tota mena, per tot tipus de reposició, de petit estudi, etc., que té una complexitat administrativa molt gran. I atenent en aquesta complexitat administrativa molt gran, la informació quan es presenti es presentarà de manera més agregada. Però buscarem una manera que les persones interessades en algun contracte en concret puguin arribar a tenir-lo encara que sigui un contracte menor. Per tant, encara que sigui un contracte de menys de 18.000 euros. La informació no estarà tota volcada d'entrada per aquesta complexitat administrativa molt gran, però en canvi hi haurà una manera d'accedir-hi en el cas de que algú estigui interessat i aquest algú s'identifiqui, per saber exactament doncs, a qui se li està donant la informació que se sol·licita. Excepte amb aquestes dues excepcions que us deia, Codi Ètic per aprovar el mes de setembre, i contractes menors de 18.000 euros, que són milers i milers en un any, que també es anirà incorporant a partir del mes de setembre, amb aquestes dues excepcions complim tots els indicadors a partir d'avui d'aquesta Organització Internacional sobre la Transparència i, a més, insisteixo, n'hi afegim 63 més. Una altra cosa doncs, que potser val la pena comentar és que una part d'aquests indicadors, no tots de moment, però una bona part, s'hi podrà accedir i, a més, es podran descarregar. De tal manera que no només es podran consultar a través de la web, sinó que qualsevol persona interessada, amb una bona part, no tots d'aquests indicadors, se la podrà descarregar en els seus propis arxius personals, de tal manera que es pugui utilitzar d'una manera molt més ràpida, molt més sovintejada, sense tantes traves. No serà al 100%, insisteixo, perquè no tot en aquest sentit és possible fer-ho, però una bona part anirà clarament en aquesta línia. Alguna novetat que val la pena comentar, perquè penseu que una part de tot això que estem dient avui, poc o molt ja hi era en la informació de la Generalitat. El que passa que estava d'una manera o deslligada, o excessivament enrevessada, o massa dispersa. Per tenir una informació com aquesta que donarem a partir d'avui, havies d'anar
doncs en un lloc i després en un altre, etc. No? A partir d'ara serà l'accés molt més directe i molt més fàcil. I això doncs, incorpora algunes novetats. Per exemple, una novetat és que quan es pregunti una dada sobre contractació pública, de tots els contractes per sobre de 18.000 euros, que òbviament doncs, són els més significatius, quan es pregunti una dada sobre això, de contractació pública, no caldrà mostrar allò que se'n diu l'interès legítim. S'haurà de fer un formulari, que vol dir simplement noms, cognoms i document nacional d'identitat, però no caldrà acreditar l'interès legítim per tenir aquella informació. Què vol dir això? Que qualsevol persona que s'identifiqui tingui interès legítim en aquell tema de contractació o no, hi podrà accedir amb tota llibertat. Aquesta és una novetat important perquè vol dir que s'obre molt tota la informació sobre contractació pública, que a vegades és la que preocupa la gent en el sentit aquell de dir aquesta gent que remenen tants diners en l'administració i ja els maneguen bé, això és la contractació pública. Es fan bé els concursos, els contractes, les adjudicacions, etc. Doncs bé, a partir d'ara, tinguis un interès directe en aquell expedient o no, encara que siguis una persona que no hi té cap interès directe, si vols tenir aquella informació, a través d'aquest portal de la transparència hi podràs accedir. És una novetat important. Una altra novetat important, s'incorporaran, ara encara no hi són totes, us diré el per què, però s'incorporaran també en les properes setmanes, i concretament durant el mes de setembre, a partir del compliment de la condició que ara us comentaré, totes les retribucions de tots els directius, dirigents en general, alts càrrecs i membres del govern de la Generalitat. Des del president fins a qualsevol organisme públic, empresa pública, organisme autònom, de tipus administratiu, de tipus comercial, etc. Tot el que és l'equip, diguem-ne, directiu de la Generalitat, que són uns quants centenars de persones, dintre de 202.000 persones que figuren aquí. Quan aquí es diu quina és la plantilla de la Generalitat, hi ha una mica més de 202.000 persones. D'aquestes 202.000 persones aproximadament, doncs n'hi ha 700 o 700 i poc, 700 i escaix, que són allò, doncs, les persones que tenen més una funció directiva. Quan dic directiva vull dir, a més, d'una certa confiança política, no? Que vol dir que d'una forma o d'una altra doncs, són o directors generals o persones equiparables o equivalents o persones que estan per sobre del propi director general. Bé, doncs totes aquestes persones figuraran des d'un punt de vista retributiu en aquest portal de la transparència, en els seus sous, retribucions brutes anuals, que és com es fan figurar, òbviament, doncs les retribucions sempre, retribucions brutes anuals, que vol dir que, a efectes de saber què es cobra de veritat, se li ha de descomptar la contribució a la Seguretat Social i no cal dir l'impost de la renta de les persones físiques, que en aquests nivells retributius doncs, acostuma a ser per sobre del 30%, aquesta retenció de l'impost de la renta de les persones físiques. Per tant, dels sous que veureu aquí, dels salaris, se n'ha de descomptar aproximadament entre el 30 i el 35%, que acaben sent les retribucions netes. Però aquí hi haurà, persona a persona, les retribucions que tindrà. Per acabar de complir això, ja en tenim bastantes que ja hi són, però per acabar de complir això necessitem, d'acord amb la llei de protecció de dades, que tothom ens doni el vistiplau per poder figurar en aquesta llista a nivell personal. S'està demanant ara precisament totes aquestes autoritzacions i esperem que també durant el mes de setembre totes les persones que compleixen aquesta funció de directius, dirigents de la Generalitat de Catalunya, aquests centenars de persones, doncs totes elles figurin amb les seves retribucions en aquest portal de la transparència. En el ben entès que a més s'hi afegirà, per aquells que ho tenen, que no són tots òbviament, s'hi afegirà també si tenen alguna retribució complementària com a conseqüència d'alguna pertinença a algun Consell d'Administració o algun Consell de Direcció que estigui retribuït des del punt de vista de les sessions que pugui arribar a organitzar durant l'any. Per tant, hi haurà la informació agregada, una vegada, insisteixo, totes les persones que han de figurar aquí ens hagin donat el vistiplau per escrit sobre que ells doncs, no tenen inconvenient en figurar-hi i que no estan i que no se senten en aquest sentit doncs, subjectes a la llei de protecció de dades. També hi figurarà perdoneu, També hi figurarà un altre concepte que jo vaig anunciar en aquelles 51 mesures de fa uns mesos enrere, que és el següent. Quan un alt càrrec de la Generalitat deixi de ser alt càrrec, perquè plegui o perquè sigui cessat,
en aquell moment i al cap d'unes setmanes ha de notificar quines han sigut les seves variacions patrimonials, no només el que ha cobrat mentre ha exercit el càrrec, sinó una vegada deixat aquest càrrec, quina variació patrimonial ha tingut. I si vol, ha d'explicar el per què, perquè pot ser que a algú li hagi tocat, jo què sé, una loteria i tingui una variació patrimonial gràcies a això, no gràcies a la retribució que ha cobrat, per exemple, no? O algú que hagi pogut tenir una herència, o algú que, etc. De variacions patrimonials n'hi pot haver de moltes característiques, no? Però en qualsevol cas, si vol explicar l'origen, cada persona que cessi, una vegada deixat el càrrec que ocupava, ha d'explicar quina és la seva variació patrimonial. Alguns de nosaltres no només expliquem la variació, sinó que expliquem el patrimoni sencer. Jo ja fa anys que publico cada vegada que hi ha unes eleccions, cada vegada que hi ha la constitució d'un Parlament nou, etc., jo ja publico, per exemple, quin és el meu patrimoni d'aquell moment. No? Però en aquest punt que estem s'incorpora com a novetat que tots els alts càrrecs hauran d'explicar les variacions del seu patrimoni. No el seu patrimoni, però sí les variacions que hagi tingut mentre hagi exercit com a alts càrrecs. És una novetat, crec que important, en el ben entès que els alts càrrecs ja fan un registre en aquest moment dels seus béns quan s'incorporen a la funció pública i quan la deixen. Però encara que facin aquesta comunicació en els registres de béns patrimonials i d'interessos, aquest tipus de registres tenen caràcter reservat. Caràcter reservat no vol dir que siguin secrets, vol dir que hi tenen accés qui? La Fiscalia, els tribunals, l'oficina antifrau, això ja és així en aquest moment. Ja és així, no és que en aquest moment els alts càrrecs no comuniquin quins són els seus béns o les seves retribucions, ja és així. Però una cosa és que sigui així i una altra cosa és que quan deixin de ser-ho es faci públic quina ha sigut la seva variació patrimonial. Perquè tothom entengui que si hi ha hagut variació patrimonial s'ha d'explicar l'origen i si no hi ha sigut, doncs simplement és perquè aquella persona ha viscut d'aquell sou i no ha pogut estalviar res. Serà, segurament, en bastants casos passarà això segon que us estava dient. No? I finalment, com a altres novetats, fixeu-vos que aquí, com s'ha dit abans per part del senyor Graells, hi ha molts indicadors de gestió per àrees diferenciades, de tal manera que la ciutadania no només accedeixi, la població catalana no només accedeixi a la contractació pública o a les retribucions o a les variacions patrimonials dels alts càrrecs, etc., sinó que també pugui fàcilment seguir el que és la gestió del país, que tingui informació, si li interessa, detallada i fàcil d'accedir sobre el funcionament dels serveis públics en general, siguin els serveis públics sanitaris, siguin els educatius, siguin l'àmbit dels serveis socials, sigui l'àmbit dels sectors de promoció econòmica, el comerç, el turisme, la indústria, etc. No? Per tant, un munt d'indicadors de gestió que el que fan és ajudar a que la població, a qui li interessi això, pugui seguir amb facilitat el que és el funcionament de l'administració i el funcionament del país en el seu conjunt. El darrer comentari que volia fer és que aquest és un portal de la transparència viu. Viu vol dir que no queda tancat avui. Ja s'ha dit abans per part del senyor Graells que hi ha un últim apartat que el que pretén és que la gent ens ajudi a millorar-lo. Per tant, ha de ser un portal en aquest sentit interactiu. No? Les idees bones que hi hagi i que es puguin aplicar, perquè no totes les idees bones a vegades es poden aplicar, però les idees bones que hi pugui haver i que es puguin aplicar, doncs s'aniran explicant a base d'aquesta interactivitat. Però a més està viu perquè nosaltres mateixos, cada departament de la Generalitat, pot passar que en les properes setmanes vagi incorporant més informació. Ja hi ha alguns departaments que ens ho han manifestat, no? Que volen anar incorporant informació en aquest portal de la transparència. Per exemple, aquelles dues mancances que us he dit vol dir que s'han d'incorporar en les properes setmanes, si podem durant el mes de setembre, el codi ètic i els contractes menors agregats, els de menys de 18.000 euros. Això són els dos que ens falten. Això s'incorporarà en les properes setmanes. Allò que us deia també, les retribucions de tots els directius de la Generalitat. En allà on encara no tinguem la seva conformitat per poder donar publicitat a les dades de retribució, les anirem obtenint aquesta conformitat en les properes setmanes, s'anirà incorporant també
a mesura que es vagin tenint les autoritzacions. Les dietes que es puguin cobrar amb consells d'administració per part de dirigents de la Generalitat, etc., també això s'anirà incorporant en aquests propers temps, etc. Vull dir, tot un seguit d'informació que avui encara no està al 100% disponible, però que s'anirà incorporant en aquestes properes setmanes. Ho hem volgut presentar abans del mes d'agost perquè jo mateix em vaig comprometre el mes de febrer que faríem durant aquest any un munt de coses en aquesta línia de la transparència i de l'accés a la informació. I us he de dir que d'aquelles 51 mesures que vaig anunciar al febrer, pràcticament totes les que afecten a transparència i pràcticament totes les que afecten a contractació pública estan endegades. Jo volia acabar aquest curs polític amb aquest missatge. Els compromisos aquells, els que depenen de nosaltres com a govern, els estem complint. El millor que sabem i crec que en una línia correcta. No? Allò que no depèn tant de nosaltres, d'aquelles 51 mesures, evidentment és objecte de negociació amb partits polítics, s'ha de negociar també algunes coses en Madrid, tot això és molt més lent i molt més feixuc. Però allò que depèn directament de nosaltres ho estem intentant impulsar amb la màxima celeritat possible. No? I per això també teníem interès en què abans del mes d'agost es conegués que un dels principals compromisos, que és aquest concretament del portal de la transparència, clarament anés endavant i estigués ja a partir d'avui disponible per part de la població. Si hi ha alguna pregunta, tant en a mi com en el senyor Graells, amb molt de gust intentarem respondre-la. President, aquí darrere les cabines de ràdio, volia demanar si, atenent a les reflexions i propostes que va fer després de les trobades que va fer el Palau de la Generalitat amb representants d'òrgans de control, si el portal de transparència inclou tots els ens i públics en què la Generalitat hi té participació majoritària. Em penso que dir que les universitats no, voldria saber si en d'altres àmbits sí que hi són, societats mercantils, consorcis, fundacions. També si en aquest portal s'hi preveu publicar les retribucions dels membres de consells d'administració i òrgans equivalents i càrrecs directius de les empreses i entitats que reben subvencions de la Generalitat. D'una banda això, i de l'altra, com que en política res és casualitat, voldria saber si, per quina raó el president presenta aquest portal la mateixa setmana que ha de comparèixer al Parlament per donar explicacions del cas Palau. Bé, i és tot. Doncs hi és tot allò que depèn directament de la Generalitat i en allà on la Generalitat és majoritària. Això hi és tot. Altra cosa és que hi hagin organismes públics a Catalunya que hi podrien ser i encara no hi són. Per exemple, vostè citava les universitats. Jo sé que en la llei de la transparència que s'està tramitant en el Parlament de Catalunya es vol que les universitats estiguin sota aquest portal de transparència. Doncs bé, queda obert. Aquells que no hi siguin hi podran ser. Nosaltres no els podrem obligar a tots, a menys que no hi hagi una llei del Parlament. Però aquells que encara no hi són i hi vulguin ser, hi podran ser. Tots els que a hores d'ara hi podien ser o hi havien de ser perquè depenen de la Generalitat hi són. Si no estic mal informat és així, no? Per tant, vostès aquí trobaran les empreses públiques que siguin propietat de la Generalitat, els consorcis on la Generalitat sigui majoritària, els organismes de tipus administratiu, de tipus comercial, tot allò que no és estrictament l'administració, diguem-ne, de l'administració central de la Generalitat de Catalunya, no? Segon, entitats subvencionades. No, aquestes no hi... A veure, hi ha les entitats que reben subvencions per sobre de 3.000 euros, que són la majoria de les subvencions que hi ha. Però el que no hi ha és l'obligació que entitats que reben una subvenció publiquin les seves retribucions. Aquesta obligació, si són subvencions. Una altra cosa si són entitats que depenen de la Generalitat. Per exemple, la Corporació de Mitjans Audiovisuals sí que hi és, perquè és una entitat de la Generalitat. TV3, Catalunya Ràdio, etc. No? Ara, si un mitjà de comunicació privat rep una subvenció, aquí no s'obliga a que el Consell d'Administració d'aquest mitjà de comunicació privat expliqui quines són les seves retribucions. Si algú vol donar aquest pas, nosaltres encantats de la vida. I parlo de mitjans de comunicació, però podria parlar de moltes altres entitats o de moltes altres empreses. No? En qualsevol cas, aquí hi ha el que ens afecta directament a nosaltres, com a Generalitat, que hi hagi una part significativa del país. No? I tercer, per què aquesta setmana? Doncs miri,
Deixi'm dir-li que la compareixença pel tema del Palau de la Música, que jo faré aquest dimecres en el Parlament, no ho pot aturar tot. No tindria cap sentit. És una compareixença per donar explicacions i per respondre preguntes, les que jo pugui respondre, però això no atura l'acció del país ni del govern. Estem fent un munt de coses. Demà tenim un govern, aprovarem el projecte de llei de governs locals, perquè l'administració local del nostre país, la catalana, doncs depengui no de les normes estatals que estan fent a Madrid, sinó de les normes catalanes, per exemple. No ens aturarem demà per això. Si vostè el que em pregunta és, vostès han planificat aquesta roda de premsa del portal de la transparència perquè d'aquesta manera doncs, podran condicionar el debat del Parlament, etc. No, perquè recordin que jo fa uns mesos enrere, quan vaig presentar aquelles 51 mesures, vaig dir que durant el període de sessions, que s'acaba aquest 31 de juliol, nosaltres faríem el màxim de coses possibles. I si repassen les actes de les meves intervencions en el Parlament d'aquestes setmanes anteriors, trobaran que en més d'una ocasió he anunciat que abans del 31 de juliol jo presentaria el portal de la transparència de la Generalitat de Catalunya. Ho trobaran en diferents actes d'intervencions meves del Parlament. Per tant, simplement estem complint un mandat que crec que és bo pel país i que ajuda en aquest moment en què hi pot haver tanta gent o escèptica o simplement enfadada amb com funcionen les coses, ajuda a que es vegi que l'ànim d'aquest govern és transparència. I per això fem aquest portal. I el fem d'una manera que volem ser dels millors, si no els millors, i a més perquè la gent hi pugui accedir de manera fàcil i de manera senzilla. Sí, president. Vostè comentava abans que es compleixen 78 d'aquests 80 indicadors o 141 dels 143. Tenen quantificats quants indicadors d'aquests es complien quan van accedir al govern de la Generalitat per fer una comparativa de com ha anat evolucionant, i volia fer-li una altra qüestió que va relacionada amb un altre tema d'actualitat aquesta setmana, que serà la reunió del Consell de Política Fiscal i Financera, en el qual es podria fixar l'objectiu de dèficit de les comunitats autònomes. Aquest matí a TV3 la líder del Partit Popular Català, Alicia Sánchez Camacho, ha explicat que es veurà avui amb el ministre Montoro i que pensa demanar-li que l'objectiu de dèficit estigui entre l'1,5 i l'1,7%. Què li semblen aquestes xifres? Bé, perdó, quants d'aquests se'n complien no li sé dir. No li sé dir. Segur que molts menys dels que es compleixen ara. Si vol intentarem fer un buidat en aquest sentit, suposo que ho vam arribar a saber, però el que sí li puc dir és una cosa: quan vam ser avaluats fa un any enrere, el 2012, aquesta avaluació d'aquest organisme internacional de transparència es fa cada 2 anys. El 2012 va ser l'última revisió. De les 17 autonomies de l'estat espanyol, Catalunya, si no recordo malament, va ser la número 10. Per això els he dit que estàvem a la banda mitja baixa. I esperem que quan ens avaluïn l'any que ve, que és quan torna a tocar, siguem la número 1. Això és el que esperem. I pensem que amb aquest portal de transparència ho podem ser. I si no la 1, doncs ex aequo amb Euskadi. Volem passar dels 10, que era la zona mitja-baixa, sobre 17, a ser l'1 o entre l'1 i el 2. Per tant, entre els millors, no? I aquest és el nostre propòsit. Segona cosa, important també, hi havia coses que ja hi eren, ja els he dit abans, hi havia coses que ja hi eren, però estaven allò desllevassades dintre de la web de la Generalitat. I era complicat accedir-hi. Si podia accedir, però havies d'anar a un costat, després d'aquest costat et remetien amb un altre, d'aquest altre podies haver d'anar amb l'altre, etc. I això és més feixuc, és més costós, a la gent doncs, li representa més temps, se'n cansen més aviat, o simplement doncs, no acaben d'entendre com funciona, etc. Ara el que es pretén és que del que ja hi havia tot sigui molt més transparent, que sigui més fàcil, que sigui més senzill d'accedir-hi i de poder tenir tota aquesta informació, no? Per tant, bàsicament això que li deia, doncs volem passar els millors si podem. Tot el propòsit està en aquest sentit. I això ho sabrem, doncs, a final, suposo, del 2014, no? M'imagino, quan tinguem l'avaluació d'aquest organisme internacional, aleshores veurem si d'aquella posició número 10, zona mitja-baixa, hem passat a la zona alta, a la dels bons, o a la dels més bons. Això és el que intentarem.
I pensem que amb aquest portal que presentem avui ja estem en aquesta zona, però no som nosaltres que ho podem dir perquè ens hauran d'avaluar d'aquí uns mesos. I llavors ens confirmaran si la nostra diguem-ne, idea, si el nostre propòsit és exactament aquest o no. El Consell de Política Fiscal i Financera, doncs miri, com que es va saber el divendres, sembla que va ser divendres, no?, que hi hauria aquesta reunió a Madrid, com que en diuen el Consejo de Política Fiscal i Financiera, que és on es reuneixen, com vostès saben, doncs el Govern Central, Ministeri d'Economia i Ministeri d'Hisenda i Administracions Territorials i les autonomies. Hi haurà reunió aquest dimecres i això ens porta a una cosa que els volia comentar, i és que molt probablement, ho decidirem demà, però molt probablement, si coneixem l'objectiu de dèficit per aquest any 2013, el dimecres, com que nosaltres la darrera reunió de govern la reunió de govern les fem els dimarts, per tant demà, gairebé segur que farem una reunió de govern el dia 6 d'agost. El dia 6 d'agost, en lloc d'estar de vacances, doncs farem govern. Perquè serà el primer govern que podrem fer després de conèixer l'objectiu de dèficit. I serà el govern on prendrem una decisió, en funció del que se'ns comuniqui, de si en les condicions que se'ns comuniquen es pot fer el pressupost de la Generalitat o no. I si no es pogués fer, vol dir que es prorroga, com s'està fent el de l'any en curs. Això no ho sabrem fins que no coneguem l'objectiu de dèficit i fins que no haguem madurat la decisió que ens comuniquin des de Madrid. I ja els hi avanço que un objectiu de dèficit entre l'1,5 i l'1,7 és baix. És insuficient. I em sorprèn molt que la senyora Sánchez Camacho, que dirigeix un partit català, es posi tan ràpidament al costat del Ministeri. Perquè un objectiu de dèficit de l'1,5 o de l'1,6 vol dir retallades molt més dures que no pas de l'1,8, de l'1,9 o del 2. I recordin que nosaltres havíem reclamat sempre que havíem reclamat 1/3 de l'objectiu de dèficit del conjunt de l'estat espanyol. Ja sabem que al terç no hi arribarem, però quan més a prop del terç millor. I l'1,5 o l'1,6 queda molt lluny d'aquest terç. I vol dir moltes retallades. I nosaltres, vostès saben que estem intentant fer entendre que després de moltes retallades que ja hem fet i després d'haver fet els deures en aquest sentit, arriba un moment en què això, com que toques os, no pots anar gaire més enllà. Alguna retallada més hi haurà d'haver? Segur. Però no de la manera en què les hem pogut fer fins ara, perquè ens estem tocant os. I el que no farem és posar en perill l'esquema bàsic de les polítiques públiques i de l'estat del benestar. Us ho he dit moltes vegades. I hem arribat pràcticament en aquest punt, o ja hi som. I per tant, a mi em sembla clarament un objectiu de dèficit insuficient, aquest que es planteja en aquest moment, si és que aquest és el que ens comuniquen. Però ara encara no és el moment d'anar a parlar amb el ministre d'Economia per demanar-li des d'un partit que està a l'oposició l'objectiu de dèficit que ha de tenir un país. Ara els partits catalans el que haurien de fer és estar al costat del govern del seu país, que és el govern de Catalunya, perquè en benefici de la població catalana l'objectiu de dèficit sigui el més gran possible i s'apropi el més possible al 2%, que és el que ens tocaria. O una mica més fins i tot. Bé, alguna altra cosa? President, jo sobre aquest assumpte li volia preguntar quan sabrem o quan podrem conèixer el registre de lobbies que també el mes de febrer vostè va proposar que es pogués crear. Si podrem tenir mai un registre clar de si les empreses que reben contractes públics, ajudes o subvencions són alhora donants dels partits polítics del govern o de l'oposició o de les seves fundacions. I si em podria detallar, abans ha comentat que no es pot obligar a les empreses privades que reben subvencions a fer públics els sous dels seus dirigents. En alguna altra ocasió crec que vostè no havia fet aquesta distinció entre empreses públiques o empreses privades. Volia saber com han arribat a la conclusió que no es pot demanar a aquestes empreses que a canvi d'optar a la subvenció facin públics aquests salaris. No hem dit que no sigui possible. Jo no he dit que no sigui possible. He dit que nosaltres amb els instruments que tenim a hores d'ara des d'un punt de vista legal no ho podem exigir. Una altra cosa és que en la llei de la transparència que s'està tramitant en el Parlament de Catalunya s'inclogui l'obligació legal que aquestes entitats que reben subvencions públiques quedin obligades a fer públiques també les retribucions dels seus membres del Consell d'Administració o dels seus equips directius. Si això la llei ho contempla, ho podrem exigir.
però a hores d'ara no es contempla. Per tant, no podem exigir a un tercer que no està obligat per llei a fer allò que segurament doncs, no s'ha plantejat de fer. Altra cosa és el que ens afecta a nosaltres. Nosaltres tampoc tenim obligació de fer-ho així com ho estem fent. No hi ha una llei que ens obligui en aquest moment a fer-ho així com ho estem fent, però ho fem de motu propi. Això és el portal de la transparència, ho fem de motu propi. Per tant, és voluntat de que hi pugui haver una reforma legal perquè es pugui fer, és a dir... Jo la veuria bé. Jo la veuria bé. Us ho vaig dir el mes de febrer, ho torno a repetir ara. Jo ho veuria bé. Ara, que ho vegi bé jo no vol dir que vagi a missa. Vull dir, això en el Parlament s'ha de veure si això és possible, si la dinàmica entre els grups porta cap aquí, si les converses que tenen per elaborar aquesta llei de la transparència va també en aquesta línia, amb quines condicions de subvenció s'hauria de fer públic això, perquè també pensin que quan parlem de subvencions no es pot generalitzar. Hi ha entitats que reben subvencions que acaben representant un 1% del seu pressupost, irrellevant. N'hi ha algunes que reben subvencions i que això representa el 90% del seu pressupost. Aleshores és absolutament rellevant. Per tant, suposo que quan es parli d'això, entre els partits polítics, per si s'incorpora o no a la llei, es distingirà la casuística, perquè és evident que no es pot tractar tot exactament igual. No? Però jo personalment ho veuria bé. Si estem fent un portal de transparència de la Generalitat, aniria bé que fos un portal de transparència algun dia del país en el seu conjunt. I a més de l'administració, hi ha moltes altres coses en un país. Nosaltres el que intentem és posar-nos al davant. I a partir d'aquí, tot allò que es pugui incorporar, doncs bé. Tot allò que quedi obligat per llei, òbviament nosaltres ho farem complir. I estem en els mesos en què aquesta llei s'està acabant de tramitar. I respecte al registre de lobbies, doncs és un tema que ens queda pendent, efectivament, i que a hores d'ara encara no el tenim a punt, però és un dels temes en els quals doncs, també hi estem treballant en aquella línia que us vaig dir del mes de febrer. Val a dir que des del punt de vista de les aportacions en els partits polítics, aquestes doncs, queden perfectament registrades i es comuniquen totes. Es comuniquen totes a Hisenda, es comuniquen totes a la Sindicatura de Comptes, es comuniquen totes quan hi ha la revisió en el Tribunal de Comptes, no són opaques, no són al marge de les normes, es fan seguint les normes, i si algun dia no segueix alguna norma, doncs per això hi ha tot el codi de sancions que hi ha. Però en qualsevol cas, el que és el registre de lobbies, que és un dels temes que vaig comentar, a hores d'ara, a diferència del portal de la transparència, doncs encara no el tenim a punt. Que insisteixi però sobre les ajudes als partits polítics, de la mateixa manera que en aquest portal ara s'intenta centralitzar en una mateixa finestra, per entendre'ns, les dades que li permeten al ciutadà conèixer l'origen de les subvencions, a qui van o contractes públics, no seria bo que també centralitzés el tema de les ajudes a partits i subvencions posteriors o contractes posteriors? Sí, però llavors s'ha d'anar a un àmbit legislatiu que no depèn només de la Generalitat. Vostès saben que el finançament dels partits polítics són lleis d'àmbit estatal. Se n'han fet algunes revisions aquests darrers anys, l'última deu fer un any i mig aproximadament. Es van fent revisions del sistema de finançament dels partits polítics. Algun dia potser s'haurà de plantejar d'una altra manera amb alguna d'aquestes revisions a nivell estatal, perquè insisteixo que això no ho podem fer competencialment a nivell de Catalunya. I la manera que s'hauria de fer és si es va a un sistema anglosaxó o no. I els sistemes anglosaxons què volen dir? Poc finançament públic, a diferència nostra, que a Espanya el que hi ha és molt finançament públic dels partits polítics a través dels pressupostos. Els sistemes anglosaxons són poc finançament públic, molta aportació privada i transparència. I després no hi han d'haver represàlies per aquells que fan donacions i les expliquen. M'entens? Això és un altre sistema, però no és el sistema que està funcionant a Espanya. El sistema que està funcionant a Espanya és poca donació privada i molta aportació pública. I, evidentment, l'aportació pública és absolutament transparent. És la gran part del finançament dels partits polítics. Els pressupostos de l'Estat o els pressupostos a casa nostra de la Generalitat. Si això es revisa, doncs escolti'm, jo no hi tinc inconvenient en entrar en aquest debat, però s'ha de revisar a nivell de l'Estat, perquè competencialment és així i per tothom. Més coses? Sí.
Buen día, presidente. En primer lugar, si podría hacer un pequeño resumen en castellano de lo que sería el portal de la transparencia. Y en segundo lugar, aunque hemos escuchado ya algunas voces de su partido al respecto, me gustaría conocer su opinión sobre las declaraciones del presidente del Tribunal Constitucional, Francisco Pérez Cobos, en un libro escrito en 2006 donde, en cierta medida arremete contra los catalanes y dice que el nacionalismo es una pesadilla. Molt bé. Hi ha alguna altra pregunta en català? Hi ha preguntes en català, sí. La contestaré al final en castellà. Sí, volia saber si ha rebut alguna resposta de la carta del president Rajoy i si no l'ha rebut, doncs què espera. I una altra qüestió sobre el dèficit, volia saber com veu la nova actitud d'Esquerra, que sembla que sí que ara acceptaria un dèficit per sota del 2% per negociar els pressupostos. Gràcies. Alguna altra pregunta en català? Aquesta mateixa? No n'hi haurà cap més? Doncs contesto aquesta i després el petit resum en castellà i el tema del Tribunal Constitucional. Del president Rajoy no hi ha resposta. No puc explaiar-me gaire més perquè o n'hi ha o no n'hi ha. I com que no n'hi ha, doncs no n'hi ha. Suposo que hi serà. Ja veurem quan i veurem en quins termes. Sobre l'actitud d'Esquerra Republicana respecte als pressupostos de la Generalitat. Jo no sé si és nova. A mi no em consta que sigui nova. Es presenta com a nova. Però jo sempre que m'he reunit amb el senyor Junqueras aquests darrers mesos sempre hem dit el mateix. Si l'objectiu de dèficit és raonable, encara que signifiqui un esforç de retallades, farem el pressupost, perquè és millor fer el pressupost que no fer-lo. Ara, si l'objectiu de dèficit no és raonable i ens obliga a fer unes retallades que no podem fer i que no volem fer, aleshores prorrogarem el pressupost del 2013, que és el que estem fent. I això és el que vam quedar des del començament. Després s'ha creat una espècie de pel·lícula sobre si això era una exigència d'Esquerra Republicana, si això era no sé què, si amb ells doncs, no s'atrevien a votar pressupostos, si nosaltres els volíem obligar a fer-ho, totes aquestes llegendes urbanes que de tant en tant doncs, es van creant. Però no hi ha hagut això en cap moment. Jo des del primer moment vàrem definir aquest esquema. L'objectiu de dèficit raonable? Farem pressupost, encara que signifiqui retallades. Que l'objectiu de dèficit no ho és? Prorrogarem el pressupost del 2013 i enfocarem el de 2014. I aquest és l'esquema que tenim d'actuació i l'estem seguint, fil per randa. I no és un tema d'Esquerra Republicana, és un tema del govern de Catalunya en el qual Esquerra Republicana hi està d'acord. Fixin-se si és al revés la història. És una decisió del govern de Catalunya en la qual Esquerra Republicana i Convergència i Unió hi estan d'acord. Doncs bé, per tant no puc parlar d'una nova manera de presentar-ho per part d'Esquerra perquè per mi és la coneguda. Jo ja fa mesos que estic treballant amb aquest esquema. No? I era això, en català. Em sembla que no hi havia res més. Pues pasamos a una respuesta en castellano. No, simplemente decirles que yo me comprometí hace 5 meses aproximadamente, cuando presenté 51 medidas para que en Cataluña hubiera pues, más transparencia, más acceso a la información y además una actitud clara de lucha contra las irregularidades y la corrupción que pueda haber. Me comprometí a impulsar toda una serie de medidas y lo estamos haciendo, sobre todo en todo aquello que depende de nosotros mismos, porque hay cosas que dependen de la negociación con otros, pero en aquello que depende de nosotros estamos intentando hacer. Y uno de los grandes compromisos era impulsar en Cataluña, por parte del Gobierno, que yo tengo el honor de presidir, un portal de transparencia, moderno, fiable, al abasto de toda la población, sencillo de entender y con toda la información. Y esto es lo que estamos haciendo. Cataluña estaba en la zona media-baja de transparencia respecto a las comunidades autónomas, la 10 sobre 17, de acuerdo con un organismo internacional sobre transparencia, y pretendemos estar en las primeras posiciones. Si podemos, los primeros en cuanto a transparencia. Lo que estamos haciendo. Y este portal de la transparencia, a partir de hoy mismo, aunque no está todavía del todo completo, lo estará en las próximas semanas, pues es un portal que nos puede llevar a estas primeras posiciones en cuanto a transparencia, esto sí, catalogados
o verificados por parte de organismos internacionales. En cualquier caso, nuestro ánimo es colocarnos entre los mejores, porque entendemos que esta es una asignatura pendiente y en nuestro caso tenemos el máximo interés en que haya una visión clara del compromiso de nuestro Gobierno en favor de esta transparencia y del acceso a la información, que también es una manera de luchar contra las susceptibilidades, incluso el cabreo que muchas veces significa por parte de la población el que las administraciones no se comporten de una forma completamente transparente o de una forma completamente ética. Intentamos precisamente restablecer esa buena imagen, o como mínimo ganarla, esa buena imagen, y haciendo cosas importantes que a la población en general lo vean como un paso fuerte, un paso intenso en esta línea de transparencia y de acceso a la información. Hemos hecho un esfuerzo especial, muy especial, en esta línea. Estos organismos internacionales sobre transparencia marcan para las comunidades autónomas del Estado español 80 indicadores. Nosotros a partir de hoy vamos a cumplir 78 de los 80. Los 2 que no cumplimos, que son el Código Ético del Gobierno y los contratos de tipo menor, menores a 18.000 euros, van a estar incorporados a partir de, espero, el mes de septiembre, aunque sea a finales del mes de septiembre, con lo cual intentaremos cumplir los 80 indicadores de este organismo a nivel internacional, pero además de estos 80, que son los, digamos, obligados, le añadimos 63 indicadores más. En vez de tener 80, que es lo que se nos pide, tendremos 143. Y ya en este momento tenemos 141. Nos faltan solamente estos 2, a partir de hoy, que es cuando se pone en marcha este portal de la transparencia. Todavía hoy algo incompleto, pero en cualquier caso mucho más avanzado que lo que teníamos hasta el momento presente. Yo respecto al actual presidente del Tribunal Constitucional no les puedo decir mucho porque lo que teníamos que decir ya lo dijimos el otro día. Ustedes saben que como Gobierno hemos encargado un dictamen para saber hasta qué punto la trayectoria del actual presidente del Tribunal Constitucional es compatible con esta presidencia. Y sospechamos que no. Porque por lo mismo que está afectando al presidente del Tribunal Constitucional, por lo mismo, otros miembros del Tribunal Constitucional fueron recusados. Y una persona pues que ha tenido afiliación política, que esta afiliación política en algún momento no ha sido del todo transparente. En cuanto a la comunicación, cuando se le nombró miembro del Tribunal Constitucional, y que además ha significado de una forma clara, y en algunas ocasiones yo entiendo que hostil, respecto a lo que puede representar el catalanismo, por ejemplo, o el nacionalismo catalán, pues no sé si es la persona que puede hacer de árbitro. Porque no olvidemos que el Tribunal Constitucional tiene funciones de arbitraje. Ahí llegan los recursos, tanto del Gobierno central, pero también de los gobiernos autonómicos. Y nosotros tendríamos que aspirar a que el árbitro sea árbitro, que quiere decir neutral. No que esté condicionado por su propia trayectoria y además vinculado claramente a una formación política, en este caso como es el Partido Popular. Por tanto, bueno, estamos mirando eso y este dictamen, cuando lo tengamos, pues lo vamos a vehicular de tal forma que si en algún momento se tuviera que producir algún tipo de recusación del actual presidente del Tribunal Constitucional, pues hubiera los elementos objetivos para que esto fuera así. En cualquier caso, yo les he de decir que, conocida esa trayectoria del presidente actual del Tribunal Constitucional, nosotros no estamos cómodos con su presidencia, como veo que no lo está mucha gente, por otra parte. Y las opiniones sobre el nacionalismo catalán como una pesadilla, pues mire, de nacionalismos hay de todo tipo y de todo origen. Los hay buenos y los hay malos. Los hay muy buenos y los hay horrorosos. Y los hay de un sitio y los hay de otro. Si usted me dijera, ¿hay un nacionalismo español? Como la copa de un pino. El nacionalismo español es como la copa de un pino. Ahora, dentro del nacionalismo español, pues hay bueno y hay malo, como se ha demostrado a lo largo de la historia. Y dentro del nacionalismo catalán, pues exactamente igual. Y si usted repasa el mapa de Europa, pues se encontrará con todo tipo de nacionalismos, y unos buenos y otros malos, y algunos históricamente nefastos. Y algunos que no se llaman nacionalismos, también nefastos. Pero también los hay muy buenos.
No puedo decirle más. Habíamos dicho que me habían dicho que era la última. Això ja és fora de... No sé. La respuesta de Rajoy. No, la respuesta al presidente Rajoy, la respuesta del presidente Rajoy no les puedo comentar nada porque no la ha habido. No la ha habido. Entiendo que estamos de todas formas perfectamente en plazo porque yo mandé la carta al presidente Rajoy el pasado viernes, estamos a lunes, por tanto no pretendo que se conteste en 48 horas. Entiendo que hay también otras preocupaciones y otras obligaciones y por tanto la respuesta de una forma o de otra estoy seguro que ya llegará. President, si pogués en català, la repetir resposta en català, del Constitucional, tal com s'ha fet la pregunta. Doncs miri, respecte al president del Tribunal Constitucional, l'actual president, vostès saben que com a govern es va anunciar per part del nostre portaveu, del conseller Homs, ara fa uns dies enrere, vostès saben que com a govern hem encarregat un dictamen per saber si és compatible l'afiliació que hi va haver de l'actual president del Tribunal Constitucional en el Partit Popular i algunes opinions que ell ha formulat sobre el nacionalisme català, si això és compatible amb l'exercici d'arbitratge que significa ser president del Tribunal Constitucional. I la nostra intuïció és que no. I per tant, com ell ha fet, o menys, es va recusar algun membre del Tribunal Constitucional en aquests últims anys. Per tant, si n'hi va haver de recusacions, n'hi poden haver també respecte a ell mateix. Per aquest mateix tipus d'afiliacions o d'opinions contràries a determinats moviments democràtics, legítims i a més amb forta representació en el Parlament de Catalunya. Tanta representació que en aquest moment, per exemple, nosaltres com a partit catalanista doncs, dirigim el govern de Catalunya. I això ho fem perquè tenim la representació de la gent de Catalunya, des d'un punt de vista estrictament democràtic. Per tant, així no? I quan l'actual president diu que els nacionalismes són un malson, i concretament el català, doncs recordar-li que de nacionalismes n'hi ha de tota mena i de tot origen. N'hi ha de bons i de dolents. I de bons i de dolents n'hi ha a tot arreu. Si vostès em diguessin que no hi és un nacionalisme espanyol, doncs escolti'm, com una casa de pagès, el nacionalisme espanyol existeix, a fe de Déu que existeix, i és molt dur, pot ser molt dolent el nacionalisme espanyol. Ara, també n'hi ha d'haver de bo. I si vostè repassa el mapa d'Europa i la història d'Europa, veurà que de nacionalismes hi ha hagut de molt bons i de molt dolents. I de governs o d'estats que no han sigut nacionalistes o no se n'han dit, i que han sigut horribles, també. Per tant, dir que el nacionalisme és un malson o que el nacionalisme català és un malson, doncs això és confondre les coses. Hi ha nacionalismes que són terribles i d'altres que són molt bons. I a tot arreu n'hi ha de bons i de dolents. I Espanya no és l'excepció. Bon dia a tothom. Que vagi bé.